Avui presentem un nou recurs en línia que podreu consultar des de la web del museu. Es tracta de la publicació periòdica Revista de Badalona, que va començar a aparèixer després de la guerra, el 1941, i que ha tingut una llarga vida de 70 anys a la nostra ciutat i que recull la informació doncs, de la vida oficial, política, social, cultural, esportiva, els anuncis de les empreses de la nostra ciutat i de comerços. Durant un parell d'anys, més bé un any, el 76-77, aquesta revista, per qüestions legals, en lloc d'anomenar-se Revista de Badalona, va passar a dir-se Reforma, per després recuperar la capçalera. Amb aquest nou recurs, el que volem és, des del museu, preservar la publicació, conservar-la en bon estat i posar-la a l'abast dels investigadors i del públic en general, igual que vam fer fa un parell d'anys doncs, amb l'Eco de Badalona.